Els partits són sense públic a la grada, però els jugadors no s'obliden pas dels seus aficionats. Detall cap a la grada jove, els dimonis blanc i vermells del Club Bàsquet Valls, sempre presents, tot i que insistim ara per culpa de la crisi sanitària. No hi poden ser en un Joan Avellar que estrena la nova Lliga EVA amb victòria còmoda davant el vinculat del Saragossa d'ACB, l'Olivar, 88-62 per als d'Oriol Pozo. Victòria sempre meritòria contra un equip plegat de talent com l'Olivar, jove, talentós i a la vegada també volàtil pel bo i pel dolent. I com deia, meritòria també especialment per un altre afegitó, i és que la baixa dies abans per culpa d'un cop al genoll dret de Diamond Monguca dificultava la presència i el paper del Club Bàsquet Valls en aquest primer partit de Lliga EVA. Recordeu, 5 subgrups, 8 equips, cadascun d'aquests subgrups, només el primer i els 3 millors segons accediran a la fase d'ascens a la Lliga de Plata. Partidàs de Morten Bulov, 22 punts i 4 rebots, també partidàs del base Paul Olivier, 21 punts, 5 assistències i 27 de valoració en general. De menys a més el Club Bàsquet Valls per no patir en cap moment per endur-se la victòria. És a dir, que la bona imatge, les molt bones sensacions de la pretemporada i de la Lliga Catalana EVA, on el Valls va ser un dels equips classificats per la fase final de la Lliga Catalana, es mantenen en aquest inici de la Lliga EVA, que continuarà la setmana vinent, diumenge, a 6:45 de la tarda i a la pista del Castelldefels. 21-20, 27-20, 22-11 i 18-11 han estat els parcials d'aquesta primera tarda basquetbolística de Lliga EVA a la capital de l'Alt Camp, el Joana Ballar. Bé, en primer lloc, un partit amb dos cares, no? Sabíem que al principi ens costaria una miqueta, portem molts mesos sense competir en partit de Lliga, i bé, és cert que al principi doncs, hem tingut alguns desajustos defensius importants, ens ha costat una mica trobar el nostre joc, però bé, estic content de la reacció de l'equip a la segona part i crec que aquesta és la línia a seguir. Sí, va ser una baixa inesperada el dia abans de jugar, llavors bé, hem intentat adaptar-nos com hem pogut i bé, felicitar els jugadors perquè els jugadors que s'havien d'adaptar a una posició que no era la seva crec que han fet un gran treball i jugadors que havien de jugar més minuts per compensar també, no? Llavors estic, i els jugadors del segon equip que ens ajuden també. És a dir, crec que podem estar molt contents de com ens hem sobreposat a això, que bé, si passa en una setmana vista doncs pots més o menys preparar-ho durant tota la setmana, però que et passi el dia abans doncs és una mica sobtat i costa una mica més, i crec que l'equip ha estat molt bé, ha reaccionat molt bé a la baixa. Bé, intentem no mirar massa el marcador, sinó les sensacions que transmetem jugant i en quines coses podem millorar. Creia que teníem dos ajustos molt importants, primer en el bloc directe, que estàvem tenint molts problemes, i després amb la defensa d'ajudes, i solventar-los és el que ens ha permès recuperar pilota, rebotejar millor, tenir situacions més còmodes per anotar, i això ha fet que poguéssim trencar una mica el partit a partir del tercer quart.